Aquestes activitats són extraordinàriament importants per diverses raons. No? Primer, i encara que no sembli obvi, és perquè en realitat la nostra activitat és possible perquè aquesta gent que ha vingut aquí està pagant amb els seus impostos la meva feina. És a dir, la meva feina és possible gràcies al seu esforç. D'altra banda, el que nosaltres fem, directe o indirectament, té una importància a la curta o més o menys a la curta o a mig termini o a llarg termini, repercutirà directament en la vida de les persones, a les tecnologies que estem utilitzant, les quals sense les quals no podem viure, sorgeixen precisament de la investigació dels científics i dels tecnòlegs. No? Part de la felicitat de les persones, de la satisfacció de portar una vida que valgui la pena és la satisfacció que produeix el coneixement, no? Saber coses, que és el que distingeix la nostra espècie de les altres espècies. No? Simplement saber com és el món produeix una satisfacció i només aquesta satisfacció per si mateixa, per mi, justifica la recerca científica. El nostre cos està fet de cèl·lules, de milers de milions de cèl·lules que s'organitzen en els diferents òrgans del nostre cos. No? El cor, per exemple, el cervell, els pulmons, els ronyons, els ossos, els músculs, la pell, etc. Aquesta diversitat d'òrgans és possible perquè aquestes cèl·lules són diferents en aquests diferents òrgans. Per exemple, aquí el que tenim és cèl·lules dels ossos, aquí tenim les cèl·lules dels músculs, aquí tenim les cèl·lules del cervell. Dins d'aquesta gran diversitat morfològica, totes les cèl·lules tenen uns elements estructurals que es repeteixen, sigui quin sigui el seu tipus. Dins de les cèl·lules en particular trobem una estructura que es diu el nucli cel·lular. I dins d'aquest nucli hi ha unes estructures més petites que són el que es diuen els cromosomes. Hi ha 23 parelles d'aquestes estructures que heredem del pare i de la mare. Són en realitat unes molècules químiques molt grans, molt llargues, que es diuen ADN o DNA, àcid desoxirribonucleic. Aquestes molècules estan fetes per la repetició de 4 unitats elementals que es repeteixen moltes vegades, que coneixem amb el nom de nucleòtids. Representem normalment cada una d'aquestes molècules per les lletres, les seves inicials, GC, AT. Doncs bé, els cromosomes són successions d'aquestes molècules elementals enganxades les unes a les altres fins a generar molècules realment llargues. La suma total de la longitud dels nostres cromosomes és aproximadament 3.000 milions de nucleòtids. Aquí el que hi ha és una representació d'una part del nostre genoma. Si anéssim passant això, no sé, durant potser 3 o 4 setmanes, podríem recórrer la seqüència del genoma humà. I el genoma és com el conjunt d'instruccions que determinen les característiques biològiques dels éssers vius. Tots els éssers vius es caracteritzen per tenir genoma. Les plantes, els animals, els fongs, són diferents, no perquè uns tinguin genoma i altres tinguin una altra cosa, sinó perquè tots els organismes tenen un genoma. I el que fa que un organisme sigui una planta, un foc, un llop, una granota, és simplement que el seu genoma és diferent, no? I sobretot el que és més important és que l'ordre d'aquestes lletres és diferent. I de la mateixa manera que les diferències entre les diferents espècies estan determinades perquè el seu genoma és diferent, també dins de la nostra espècie, les diferències biològiques entre els individus també estan determinades en el seu genoma. Si una persona té els ulls blaus i una altra els té marrons, o si és més alta o més baixa, una gran part d'aquestes característiques estan determinades, escrites, en el genoma d'aquestes persones. És molt important tenir en compte que el nostre genoma, el genoma de cada un de nosaltres, es genera en el moment en el qual l'òvul de la nostra mare és fecundat per l'espermatozou del nostre pare i comença el procés de divisió cel·lular fins a generar l'organisme, l'ésser viu que neix. No? Doncs bé, totes les cèl·lules d'aquest ésser viu, totes les cèl·lules d'aquest ésser viu tenen el mateix seqüència d'ADNA. Entre dues persones d'aquesta habitació, el 99,9% d'aquesta seqüència és idèntica. Cada 1.000 posicions, en trobaríem una de diferent. Com que tenim 3.000 milions de lletres, que una de cada 1.000 siguin diferents vol dir que hi ha 3 milions de lletres que són diferents. En la major part dels casos, aquestes variacions no tenen cap conseqüència. En altres casos, té unes conseqüències cosmètiques, no? Sí que treu una T o una C implica que tingui els ulls blaus o marrons, o sigui més alt o sigui més baix. En altres casos, tot mateix, les conseqüències poden ser dramàtiques, no? Per exemple, tots tenim la seqüència C, A, G una vegada, però hi ha persones que no de tenir-la una vegada, per raó que sigui, la tenen repetida 2, 3, 4, 5, 10 vegades. I només aquest petit canvi, no?, té unes conseqüències dramàtiques per la vida de les persones. Per exemple, dona lloc a malalties, tipus, per exemple, neurodegeneratiu. El DNA era aquesta
seqüència de nucleòtids de quatre tipus diferents i que, a més, després s'aparellava amb una altra seqüència complementària formant la famosa doble hèlix. Això va ser descobert l'any 1953 per aquests dos investigadors, Watson i Crick. El van publicar això en un article que pels biòlegs és un dels articles més importants, que es diu Structure for una estructura per l'àcid desoxirribonucleic, que és un article que només té una pàgina. I és interessant que una mica aquest treball de Watson i Crick va ser d'alguna forma anticipat per un físic que es deia Schrödinger, Erwin Schrödinger, va hipotetitzar això, va dir la matèria cromosòmica ha de ser una mena de cristall periòdic, diu, constituït per la successió d'un nombre petit d'elements isomèrics. Diu, el nombre d'elements, d'àtoms, diu, en aquesta estructura no té per què ser molt gran, per produir un nombre gravament il·limitat de possibilitats, no? Tot i que a l'any 53, quan Watson i Crick van proposar el seu model i van descobrir que l'estructura del DNA d'aquesta molècula que constitueix els cromosomes del nostre genoma era d'aquella manera, tècnicament no va ser possible deduir la seqüència del genoma de cap ésser viu fins molts anys després, fins l'any 75, amb els treballs de Sanger a Cambridge i de Maxim i Gilbert a la Universitat de Harvard als Estats Units. No? Nosaltres no podem agafar un microscopi, per molt potent que sigui, veure el DNA i decidir, mira, aquí hi ha una A, aquí hi ha una T, aquí hi ha una C i deduir el nostre. Això és impossible, no? S'ha de deduir de forma indirecta, mitjançant mètodes químics que són molt ingeniosos i que aquesta gent, gràcies a la seva intel·ligència i al seu esforç, es va posar a punt. A partir de l'any 75, doncs les tecnologies aquestes van anar progressant, fins que a finals dels anys 80 els científics van pensar que potser era possible obtenir la seqüència del genoma humà i van iniciar aquest projecte, que es diu el projecte del genoma humà, que tenia una durada de 15 anys. Aquest projecte va ser majoritàriament subvencionat pels Instituts Nacionals de la Salut dels Estats Units, amb la participació també d'una organització filantròpica del Regne Unit, el que es diu el Wellcome Trust. Aquí el que hi ha en aquesta escala que veieu són alguns dels ites, dels esdeveniments més remarcables, que no entraré en detalls, simplement el que crec que és molt interessant enfatitzar, cap allà als anys 98-99 va haver-hi un científic als Estats Units que deia que el projecte públic era massa costós, era massa lent, era massa ineficient i que ell sol podia també seqüenciar el genoma humà. En el projecte del genoma humà en aquell moment participaven centenars de científics de tot el món. No? Un científic que es deia Craig Venter i va fundar una empresa que es deia Celera Genomics amb la intenció de seqüenciar el genoma humà. El que va passar és que el consorci públic va tenir por de que una cosa que en principi havia de ser tan important com el genoma humà que hi hagués en mans privades d'una empresa i van accelerar el projecte. L'any 2001 es van publicar els primers esborranys de la seqüència del genoma humà, no? I hi ha pocs, diria jo, si és que n'hi ha cap, pocs resultats científics que hagin rebut en el seu moment tanta atenció mediàtica. L'obtenció de la seqüència del genoma humà va ser anunciada pel president dels Estats Units, que en aquell moment era Bill Clinton, i pel primer ministre del Regne Unit, que era Anthony Blair. I això era així perquè s'havien generat unes grans expectatives sobre les conseqüències que l'obtenció de la seqüència del genoma tindria per les persones. I de fet, una mica abans de que sortís el genoma, quan es parlava ja que aviat sortirien els resultats, donarien els fruits del projecte del genoma humà, el diari aquest, el New York Times, deia més o menys el tractament sanitari, no? canviarà l'enfocament, no? Des de la detecció de les malalties a un procés en el qual predirem la malaltia i la prevenirem abans de que ocorri. No? Clar, d'això fa ja 12 anys, més o menys, no? Molts de vosaltres us preguntareu què és el que ha canviat en aquests 10 anys i, de fet, 10 anys després, el New York Times escrivia un article en el qual deia els gens, la genètica, el genoma, si voleu, té un valor molt limitat a l'hora de predir les malalties. L'era de la genòmica, de la medicina genòmica personal haurà d'esperar, perquè l'anàlisi de les malalties comuns és molt més complex del que havíem esperat, del que esperàvem, no? Perquè no s'han complert aquestes expectatives. Estàvem equivocats? Doncs amb això no estàvem equivocats. Continuem pensant que en la seqüència del genoma estan escrites les nostres característiques biològiques, no? Si aquesta persona té els ulls més achinats que aquesta persona, o aquesta té el cabell més fosc que aquesta i té el nas més ample que aquest, sabem, estem convençuts, que tot això es deu a que en algun lloc d'aquesta seqüència de lletres hi ha petits canvis que són els responsables
d'aquests caràcters. El problema és que la manera com es determinen aquests caràcters a partir d'aquesta seqüència és molt més complicada del que esperàvem. Pensàvem que podríem molt fàcilment seguir tota la cadena d'esdeveniments que van des d'aquesta seqüència molecular, no?, a el nostre aspecte, a les nostres característiques biològiques. El camí que va d'entendre per què canvis en aquesta seqüència condueixen a canvis en els organismes, és possiblement la tasca de tot un segle, no?, de la biologia del segle XXI. Aquest seria el coneixement deductiu. Però hi ha una altra forma de coneixement, que és el coneixement inductiu, no?, que és aquell en el qual, quan veiem dos esdeveniments de la realitat que apareixen de forma associada, pensem que hi ha una connexió entre ells. Doncs bé, podríem aplicar el mateix tipus de raonament en el cas de la biologia i de la relació entre el genoma i les característiques biològiques. Imagineu que jo tinc el genoma de 500.000 persones que tenen els ulls blaus i 500.000 persones que tenen els ulls marrons. I miro tota aquesta seqüència de 3.000 milions de lletres en cada una d'aquestes persones i veig que en una posició totes les persones que tenen els ulls blaus tenen una A. I en canvi, en aquesta mateixa posició, totes les persones que tenen els ulls marrons tenen una T. Si això és així, puc tenir molta certesa de que aquesta posició, aquesta A aquí, està associada amb els ulls blaus i aquesta T aquí està associada amb els ulls vermells. I si em donen el genoma d'una persona de la qual no conec els ulls i miro aquesta posició, tindré molta probabilitat d'encertar quin és el color dels seus ulls. El fet és que hi ha en aquests moments centenars de malalties de les quals es coneix que hi ha un component genètic. Aquí tenim algunes, com per exemple la diabetis, per exemple el càncer de pulmó. Per què no hem pogut dur això a terme encara a una escala més gran? Bueno, hi ha una raó que crec que és bastant simple d'entendre, no? El projecte del genoma humà va trigar uns 12 anys. Va ser dut a terme en 5 grans centres, 4 d'Estats Units i un d'Anglaterra, amb centenars de màquines, amb centenars de científics de tot el món i amb un cost de 3.000 milions de dòlars. Clar, en el moment en el qual el projecte del genoma humà es va acabar, era impossible pensar en seqüenciar una segona persona. Hauríem d'haver esperat, en aquests moments estaríem acabant de seqüenciar la segona persona, no? En aquests moments, però, la situació és molt diferent, perquè hi ha hagut un canvi tecnològic extraordinari. Hem estat capaços de desenvolupar instruments que ens permeten veure millor com és el món. Aquesta persona que hi ha aquí és el Van Leeuwenhoek, això que hi ha aquí és un microscopi. Van Leeuwenhoek, fa 300 anys, va ser una de les primeres persones que va utilitzar, no el va inventar ell, però va utilitzar el microscopi sistemàticament. Va poder veure la vida amb una resolució molt més gran, amb un detall molt més gran del que s'havia vist fins aleshores. La tecnologia ens permet veure el món, repeteixo, d'una forma molt millor, més completa, més acurada, més detallada de la que, en aquest cas, de la que disposàvem fins aleshores. El genoma és massa petit per poder veure-lo amb el microscopi. S'ha de veure amb mètodes indirectes. En aquests 10 anys, l'obtenció de la seqüència del genoma que va costar 15 anys i va costar 3.000 milions de dòlars, amb aquesta màquina que veieu aquí, avui en dia es poden seqüenciar l'equivalent a 2 o 3 genomes humans a un cost d'uns 3.000 dòlars per genoma. Aquesta foto d'aquí correspon al primer ordinador. Aquest ordinador, perquè us feu una idea, midia com uns 30 metres de llarg, midia 2,5 metres d'alt i midia 1 metre d'ample, no? Aquest ordinador podia fer unes 385 operacions per segon. I aquest ordinador podia fer 10^-6 operacions per segon per centímetre cúbic de volum. Aquest ordinador que tinc aquí mideix 30 centímetres de llarg, 22 d'ample i més o menys un centímetre d'ample, no? Pot fer aproximadament 133 milions d'operacions per segon. Pot fer 10^5 operacions per segon per centímetre cúbic. És 11 ordres de magnitud en 60 anys. Això equival a doblar la capacitat dels ordinadors cada 2 anys. Bueno, aquesta foto que hi ha aquí és la foto de les sales de seqüenciació de l'empresa Celera Genomics. Aquestes habitacions estaven plenes d'aquestes màquines i en 2 anys van obtenir la seqüència del genoma humà. Van seqüenciar, posem, 30.000 milions de nucleòtids. Si tornem a calcular-ho per dia i per metro cúbic, arribem a que podien seqüenciar 5^10^6 giganucleòtids. Això és milions de nucleòtids. Aquesta màquina de la que us he parlat abans mideix més o menys 1 metre per 1 metre aproximadament i en un dia pot seqüenciar 120.000 milions de nucleòtids. És a dir, pot seqüenciar com 100 milions de nucleòtids per dia per metro cúbic. Amb 10 anys hem anat de menys 6 a 2, 8 ordres de magnitud. Amb 60 anys la informàtica va progressar 11 ordres de magnitud. En 10 anys només aquesta tecnologia ha progressat 8 ordres de magnitud. Estem en el moment en el qual estem a punt d'arribar a el que s'havia predit que es volia arribar fa uns quants anys, no? Tenir la capacitat d'obtenir
el genoma d'una persona per menys de 1.000 dòlars, en el moment en el qual el cost d'obtenir el genoma d'un de nosaltres arribi a aquest valor o baixi per sota, vol dir que dels que estem en aquesta sala, en 2 o 3 o 4 anys, tinguem la seqüència del nostre genoma. És a dir, en un futur molt immediat, disposarem del genoma individual de cadascú de nosaltres. Però, de fet, aquest futur tan immediat és tan immediat que ja està aquí, no? Que ja està aquí. Això que sembla que passarà en algun moment i ja està passant en aquests moments, no? Hi ha moltes companyies, no faré propaganda de cap, que en aquests moments vas tu a la seva pàgina web, t'inscrius, compres, i al cap d'uns dies reps a casa un tub d'assaig, escups, tires la teva saliva, la tornes a enviar als Estats Units i al cap de 2 o 3 setmanes t'envien els resultats. Hi ha 1 milió de posicions d'aquests 3.000 milions de posicions, no? Que se sap que varien i que estan associats a alguna característica. Doncs bé, aquesta companyia simplement el que ha fet és mirar quina lletra tinc jo en aquestes posicions. I, és a dir, aquí em diuen, mira, en el teu cromosoma 1, a la posició 82.154, tu tens una A i una A, una A del teu pare i una A de la teva mare. No sabem quina és quina, no? En aquest cas, a la posició, en el cromosoma 1, a la posició 752.566, tens una A i una A, i una G i una G, i aquí, mira, i aquí tens una diferent. Del teu pare has heredat una A i de la teva mare una G, o viceversa, no? A la posició 798.959. La resta de posicions, no, aquesta companyia no les mira. Quina és la informació que es pot treure ja en aquest moment? El risc que jo tinc, o qualsevol de vosaltres si ho fes, de 120 malalties diferents. I, per exemple, veig que jo la malaltia que tinc un risc més gran de tenir comparada amb la mitjana de la població és la degeneració macular. El que vull dir amb això és que no sabem ben bé què fer amb aquesta informació, no? Si jo vaig al meu metge amb aquesta informació, el meu metge tampoc sap què fer amb aquesta informació. Però el que vull dir és que aquesta informació estarà amb nosaltres. Jo personalment potser no puc fer res, però fixeu-vos que sí que el sistema sanitari podria aprofitar aquesta informació d'una forma molt eficient. Aquesta informació ja en aquest moment, ben utilitzada, és una informació que podria ser útil. Quan dic que a més que disposarem del genoma individual i quan parlo de Gataca, aquí, per exemple, al meu telèfon tinc una aplicació, que és el meu genoma, aquí tinc, amb el meu telèfon, el risc que tinc de totes aquestes malalties, tot és blau en lloc de vermell, que és el dolent. Aquest moment, diguéssim, de la Gataca ja ha arribat d'alguna manera. Moltes gràcies per la seva atenció.